Sí, exacte. Doncs me n'alegro que l'hagi pogut alliberar. La llei m'emparava. Adéu. Ei, Jaume, què, parlant amb Schleswig Holstein? No, amb una operadora. Per fi he aconseguit que m'alliberin el mòbil. Això sí que té mèrit. I ara, per fi, unes merescudes vacances. Ha estat una temporada molt dura. Tot el dia amunt i avall. Sí, m'ho imagino. Viatges a Alemanya, a Bèlgica... Això, rai. El més dur ha estat la meva gira pels platós de televisió. He concedit tantes entrevistes que, mira, fins i tot n'he fet una samarreta. Que te la regalo, si vols. Gràcies. De res. I què? Què faràs per vacances? Doncs mira, Bèlgica té un ordenament jurídic collonut, però prefereixo sol i platja. Guaita, after sun i crema solar. Jaume. No, no passa res. Senyor Cubillas, què tal? Hola. Estàs robant dues cremes? No, no, no és el que sembla. Fas el favor d'acompanyar-me, sisplau. Som. D'acord, per on? Ai. Senyor Cubillas, on era la nit del 18 de juny sobre les 9:30? Què té a veure això amb les cremes? No res, és que el dilluns pel carrer Calàbria vaig veure una persona igualeta que vostè. Jo li dic a la dona, aquest és el Cubillas, el que surt a la tele, i ella em diu que no. Aleshores vam discutir, era vostè, oi? Sí, suposo, devia estar fent pixar el gos. Toma! Escolti'm, doncs per què ha robat dues cremes? No faré cap declaració si no parlo abans amb el meu advocat. Té dret a una trucada. Ho sé. Sí que era ell, ho veu? Cuevillas! Què passa, Cuevillas? Doncs mira, que m'han detingut per mangar dues cremes, sense voler. T'ho diré en llatí. Errare humanum est. Perseverare autum estultum. Vol dir que l'has liada ben parda, noi? Sí, ja ho sé. Escolta, què puc fer? Mira que robar dos cremes sense voler. Per què no et limitaves a inventar-te el currículum, falsificar un màster, com tothom? On ha passat, això? A Polònia. A Polònia. Bé, hauran de cursar una euroordre, que d'això no en saben, i haurem d'estudiar si el dret polonès castiga el robatori de cremes sense voler. No, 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 no. Vull dir a Polònia, al programa. Ah, al programa. Bé, llavors al·legarem drets fonamentals. Invocarem la llibertat d'expressió. Tens una Constitució, home? Sí. Doncs agafa-la amb convicció i fes caure el pes de la llei sobre aquests que t'acusen injustament. Ah, sí, un moment. Ha funcionat. Ha quedat estabornit. Estabornit? Qui? El segurata. He fet el que m'has dit. Li he fotut la Constitució pel cap. No li havies de fotre la Constitució pel cap. El que havies de fer, que t'ho he dit ben clar, era invocar l'article 20.1, lletra A. Home, Cuevillas, xato. És que si no especifiques... M'hauré d'estudiar el cas. Escolta, demà tinc una entrevista a Espejo Público, m'hauries de substituir. Sí, home. Tenir advocats per això. Tenir dobles per això.